Què tal, com estan? Benvinguts al Notícies. Més de 1.200 nens i nenes de les escoles de Reus han tornat aquest matí a la plaça del Mercadal per donar la benvinguda al Nadal. En aquesta ocasió ho han fet cantant el tradicional Fum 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 sota la direcció de Jordi Salvador, la gran Nadala de Canal Reus que s'ha pogut tornar a veure en directe per la televisió i que ha tornat al seu format habitual. En breus moments repassem com ha estat aquest matí en el desè aniversari, precisament, de la gran Nadala. És dimecres 23 de novembre del 2022, aquest vespre, nova manifestació de recolzament a Mohamed Said Badawi, deportat al Marroc aquest cap de setmana. De seguida connectarem en directe amb aquesta manifestació. I també els explicarem avui que s'ha presentat el document definitiu del Pla Estratègic Reus Horitzó 32. Un document que defineix com ha de ser Reus a 10 anys vista i que es presentarà a la ciutadania el pròxim dimarts, dia 29 de novembre, a partir de les 7 de la tarda, al Saló de Plens. El pla compta amb 10 projectes motors, com la ciutat de 15 minuts, les xarxes de cures o el Reus Urbana Lab. A la plana territorial, per quart any consecutiu, la Diputació de Tarragona aprovarà per unanimitat el pressupost de l'any 2023. El pressupost, a més, serà el més elevat de la història, pràcticament 190 milions d'euros. En destaquen projectes com el Pla d'Acció Municipal, línies de subvencions per la transició energètica i també l'acció climàtica i, evidentment, inversions en la xarxa local de carreteres. En esports, avui parlarem de la victòria del Reus Deportiu en el retorn a l'Hockey Lliga contra el Lleida Llista. Triomf per 3-0, amb gols de Sergi Aragonès i de Ferran Jiménez. Gols que van arribar acompanyats també d'una actuació estel·lar del porter, de Càndid Ballar. Ara mateix el Reus és segon a l'Hockey Lliga i encara el clàssic d'aquest dissabte amb optimisme. I a la recta final, a la plana cultural, avui anirem fins al Teatre Fortuny, que ha acollit el final de la gira de Fil de Memòria, un retrat de l'obra poètica de Gabriel Ferrater, dut a terme per Pere Arquilluer, un espectacle que també ha servit per continuar amb el rodatge d'una pel·lícula documental que explica la infantesa i l'adolescència de Gabriel Ferrater a la ciutat de Reus. Aquest matí, més de 1.200 nens i nenes de les escoles de la ciutat s'han concentrat a la plaça del Mercadal, al voltant de l'arbre de Nadal, per participar de la gran Nadala de Canal Reus. Tots plegats han cantat la Nadala Fum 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 i el programa Va Com Va estrenarà la setmana vinent el vídeo oficial d'aquesta gran Nadala, que precisament compleix 10 anys i que servirà el vídeo de felicitació de Nadal per a tothom. Al voltant de les 10 del matí, els nens i nenes de les escoles de la ciutat han anat arribant a la plaça del Mercadal, acompanyats dels mestres de música dels diversos centres per participar a la gran Nadala de Canal Reus. La d'enguany és una edició especial perquè simbolitza el retorn al format d'abans de la pandèmia, després de 2 anys d'adaptar-se i reinventar-se. Es tracta d'un dels esdeveniments més icònics del mes de novembre, que simbolitza l'inici de les festes de Nadal a la ciutat de Reus. Des de Canal Reus hem parlat amb alguns dels participants per conèixer com s'han preparat i com ho han viscut des de dins. Molt bé, i hem practicat molt a l'escola, a l'estona de música que hem tingut, i ens hem divertit fent-lo. Amb el profe de música els dijous a classe. I estan una miqueta nerviosos i no saben el que han de fer encara. Quan ho tinguin o quan ho visquen, després ho comentarem a classe i segur que se'n diuran una bona experiència a casa. El 25 de desembre, fum, fum, fum. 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 Un cop tothom ha estat col·locat, el director musical de l'esdeveniment, Jordi Salvador, ha iniciat els exercicis de preparació de la veu amb els infants i tot seguit ha donat les instruccions pertinents pel bon desenvolupament de la Nadala. Els nens i nenes han repetit la cançó diverses vegades i s'han anat afegint gesticulacions i moviments corporals. El vídeo oficial s'estrenarà la pròxima setmana al programa Va Com Va i servirà de felicitació de Nadal per tots els reusencs i les reusenques. I allò que els dèiem, aquest vespre hi ha manifestació a favor de Mohamed Said Badawi a Reus, l'activista de la ciutat que ha estat deportat al Marroc aquest cap de setmana després que es dictés sobre ell una ordre d'expulsió. Se l'acusava de flirtejar amb el salafisme i ser un perill per la seguretat nacional, però diverses entitats i també partits polítics han sortit en la seva defensa en aquests darrers mesos. Finalment, però, se l'ha enviat al Marroc. Anem en directe cap als carrers de Reus perquè aquesta mobilització d'avui havia de ser això, mòbil.
Clara Marquiegue, amb el suport de Paula Montalvo, on sou i com està transcorrent aquesta mobilització? Doncs encara som a la plaça del Mercadal, que és on s'ha concentrat sobretot la part de la mobilització. Ara estan acabant de decidir si continuaran o no, però el que veiem al meu darrere un munt de pancartes que demanen justícia. Fins ara s'han sentit crits d'estop racisme, d'estop islamofòbia, de prou repressió, de justícia, pel cas de Mohamed Said Badawi. I ara fa pocs instants el seu germà també ens explicava, el Jamal, com va ser aquesta detenció, una detenció que també ens va explicar el mateix Mohamed Said Badawi en una entrevista, que es va produir de nit, que després d'aquest internament al CIE, no, i d'aquest pas pels jutjats de Reus i l'internament al CIE, que va donar certa esperança a la seva família i a ell mateix, acabava sent deportat de nit i el portaven a l'aeroport de Madrid per portar-lo fins al Marroc, on ell mateix va enviar un vídeo amb la Maruix, un cas similar però de Vilanova, on explicaven que estava tot bé. Això ens ho explicava ara el seu germà, com també ens explicava que si res canvia, la seva família també haurà de marxar fins allà, una realitat que canviarà totalment la seva vida, ja que la seva vida, com ells ens explicaven, està aquí, a Reus. El fet d'haver estat expulsat li proveix tornar a l'Estat durant 10 anys, i a més, no només a l'Estat, sinó a tot l'espai Schengen. I el que ens explicava també el seu germà és que la idea ara és presentar una denúncia contra l'actuació del Ministeri de l'Interior i la Policia Nacional, i en cas que això no funcioni, recorreran la decisió al Tribunal Europeu dels Drets Humans a Estrasburg, perquè ells creuen i opinen que es tracta de racisme institucional en tota regla. Com us dèiem, una vuitantena de persones que s'han concentrat aquí al Mercadal, amb cartells de no al racisme, de prou a les expulsions, racismes com podeu veure ara mateix, i que donen suport a Mohamed Said Badawi, que, com us dèiem ara mateix, ha estat finalment expulsat del país. Doncs moltes gràcies, Clara Marquiegue, amb el suport tècnic, en aquest cas de Paula Montalvo, des de la plaça del Mercadal, en aquesta nova manifestació de suport a Mohamed Said Badawi. Anem amb més qüestions, perquè Reus ha enllestit ja el document definitiu del Pla Estratègic Horitzó 32, amb 14 escenaris a assolir d'aquí a una dècada, que abarquen àmbits com, per exemple, el benestar, la digitalització o també el foment de la creació cultural i artística. Es tracta d'un document a 10 anys vista que, com diem, ha comptat també amb un procés participatiu obert a la ciutadania i que marca els àmbits d'actuació, però deixa obertes les actuacions concretes dins de cada àmbit perquè siguin definides pels pròxims governs a la ciutat. El govern de Reus presentarà públicament el document definitiu del Pla Estratègic Horitzó 32 la setmana vinent. L'estratègia, definida conjuntament amb la ciutadania al llarg dels darrers 18 mesos, a través de diverses taules sectorials i grups motor, i també a través d'un procés de participació obert a tots els reusencs i reusenques, concreta 14 objectius a complir com a ciutat en els pròxims 10 anys. El pla defineix el marc general de cada projecte i els objectius, i les accions per implementar els projectes s'hauran de dissenyar amb els corresponents plans d'acció municipal. Per tant, el Pla Horitzó 32 marca un full de ruta, després els governs en els seus plans d'acció municipal prioritzaran, donaran cabuda en aquestes propostes de la ciutadania. Dins dels quatre eixos principals del document es defineixen 10 projectes motor que han de servir per engegar el desplegament del pla estratègic. Són projectes transversals que donen resposta a més d'una línia estratègica i que, entre d'altres, tracten qüestions com la transformació urbana, la digitalització, la creació cultural i artística o la planificació urbanística. Les accions concretes de cada projecte es deixen obertes als pròxims governs municipals, tot i que cada projecte motor ja compta amb propostes elaborades per la ciutadania. Hi ha, però, un fet diferencial. No és una audiència pública qualsevol, el tema de Pau no és un procés participatiu qualsevol, i aquí hem volgut donar un paper molt destacat i molt específic als grups municipals. En definitiva, això que es presenta ara i que dimarts que s'explicarà a la ciutadania, com dèiem, és el gran marc d'actuació, el gran full de ruta que la ciutat seguirà els propers anys, concretable en funció dels governs que hi hagi en cada moment. El document definitiu es presentarà el pròxim dimarts 29 de novembre en una audiència pública que se celebrarà al Saló de Plens del Consistori. I més qüestions. A la ciutat de Reus aquest dilluns s'havia de signar el conveni de cessió del centre catòlic, l'antic Bravium, entre l'Ajuntament de Reus i la Prioral, una signatura que donarà llum verda
El projecte de recuperació de l'espai escènic i també la incorporació de l'Institut Municipal d'Arts i Cultura d'un tercer teatre. Doncs bé, aquest conveni encara no s'ha pogut signar, segons fonts consultades per Canal Reus, per culpa de serrells jurídics. Segons algunes fonts properes a les negociacions, l'Església encara ha de validar l'operació. I tot i que l'Arquebisbat de Tarragona ja ha donat el seu vistiplau en les dues comissions encarregades d'aquests temes, és a dir, la de preveres i la d'economia, ara ha de ser el Vaticà qui ratifiqui l'acord. En cap cas es considera que el conveni i la cessió de l'edifici corri perill. Sí que és cert, però, que una cessió a 99 anys vista des del Vaticà a Roma es veu com una operació de venda fins al punt que, en un primer estadi de les converses, es va demanar una compensació econòmica. Una situació que a dia d'avui està absolutament descartada, però la cessió, que serà gratuïta, haurà de, això sí, constar d'una inversió de 2.700.000 euros per poder rehabilitar l'espai. I espectacular l'accident d'aquest matí al centre de Reus. Una dona de 87 anys ha perdut el control del vehicle quan conduïa per la Raval de Sant Pere. El vehicle ha acabat bolcat i han estat els veïns qui han ajudat a la dona en primera instància. Afortunadament, només ha patit ferides lleus. Quan passaven pocs minuts de les 10 del matí, una dona que conduïa el seu turisme per la Raval de Sant Pere ha perdut el control del vehicle i s'ha encastat contra un arbre. La dona havia colpejat primerament una pilona de ferro que ha estat catapultada uns 5 metres més endavant i, posteriorment, el cotxe ha topat contra l'arbre, que ha quedat partit per la meitat i el vehicle ha bolcat. Els veïns de la zona han posat el cotxe del dret encara amb la conductora a dins, mentre s'alertaven els serveis d'emergència que han acudit immediatament al lloc dels fets. Segons alguns testimonis presencials, la dona s'hauria adormit al volant, però aquest és un extrem que no han confirmat les autoritats competents. Sigui com sigui, l'accident ha obligat a tallar el tram afectat del Raval de Sant Pere a tocar de la plaça de la Sang. Fins al lloc dels fets s'han desplaçat dues grues de la Guàrdia Urbana i diverses patrulles del cos policial. A més, també hi ha arribat una ambulància del sistema d'emergències mèdiques que s'ha endut la conductora del vehicle. La dona hauria patit ferides lleus, tot i l'espectacularitat de l'incident. Al cap de pocs minuts i després de retirar el vehicle, s'ha restablert el trànsit a la zona. Plana territorial, la Diputació de Tarragona aprovarà per unanimitat el pressupost de l'any 2023 per quart any consecutiu i un any més se superen i marquen la xifra més alta mai pressupostada en aquesta institució. 189 milions d'euros són els diners amb els quals comptarà la corporació per al proper any i estan enfocats bàsicament a la sostenibilitat econòmica, a la social i a la mediambiental del territori. Per quart any consecutiu, tots els grups polítics que tenen representació a la Diputació de Tarragona, Esquerra i Junts al govern i el PSC i Ciutadans a l'oposició, aprovaran el pressupost per al 2023 per unanimitat en el plenari del pròxim divendres. Serà, a més, el pressupost amb la xifra més alta de la història, 189 milions d'euros que s'incrementen en un 0,85% respecte a l'exercici anterior. Destaquen partides de diners com la que han destinat al Pla d'Acció Municipal, que sumen tot el que han invertit durant el mandat arriben als 85 milions d'euros. També 7,5 milions d'euros en línies de subvencions per a la transició energètica i l'acció climàtica i 8,2 milions per a fer inversions en la xarxa local de carreteres. O una altra de més petita, però important per a evitar el despoblament. 360.000 euros per ajudar els pobles amb menys de 500 habitants a que puguin tenir caixers automàtics d'entitats bancàries. Volem cobrir aquest flanc que segurament no quedarà cobert per part d'un compromís al que ha arribat el govern estatal amb els bancs, en el qual aquests bancs sembla que es comprometran a dotar d'uns serveis financers bàsics, però en municipis de més de 500 habitants que no en disposin. Per tant, la Diputació vol cobrir aquest flanc que no es cobrirà a través d'aquest acord entre el govern i els bancs i treballarem el que seria una licitació i algunes bases per tal d'ajudar els municipis de menys de 500 habitants a disposar d'aquests caixers automàtics, que ja sabeu que és una de les demandes que molts pobles petits ens fan i nosaltres, evidentment, hi som amatents i posarem solució. Tot i ser el pressupost més gran de la història, des de la institució remarquen que han estat molt curosos i prudents perquè totes les inversions que es tirin endavant tinguin la seguretat que es poden mantenir al llarg dels anys. Tot i això, destaca una disminució en els diners que es destinaran al turisme de la Costa Daurada i al turisme de les Terres de l'Ebre, en una davallada del 12 i el 28% respectivament. Amb tot, els quatre grups polítics han celebrat que aquest mandat hagi impactat
tots els pressupostos i s'hagin aprovat per unanimitat. Tal com han dit textualment, tot per treballar i buscar el millor per a la província de Tarragona. Només hi viuen una vintena de persones, però fa anys que Siurana pateix la massificació de visitants. De fet, en els darrers anys, des de l'Ajuntament ja han posat mesures per garantir la bona convivència entre els habitants i els visitants, però en dates assenyalades continua sent una problemàtica. Aquest és precisament el motiu pel qual el poble del Priorat ha rebutjat pertànyer a la marca de pobles més bonics de l'estat espanyol. Tothom que hagi estat alguna vegada és conscient que Siurana és un dels pobles més bonics que tenim a la nostra comarca, i no només això, també del país. De fet, l'Associació de los Pueblos Más Bonitos d'Espanya els ha tornat a proposar formar part del seu segell de qualitat, però sorprenentment el poble del Priorat ho ha rebutjat. El motiu? Des de l'Ajuntament de Cornudella de Montsant, que se n'encarrega de la gestió de la pedania de Siurana, han explicat que ja formen part dels pobles més bonics de Catalunya i asseguren que el poble ja no necessita més turisme, sinó un turisme més sostenible. Nosaltres el que voldríem és que tothom se sentís content, però això és una cosa que és molt difícil, perquè hi ha gent que vol anar a descansar i hi ha gent que vol anar a tema de restauració, que volen tindre gent, perquè doncs és normal. Però bueno, doncs s'ha de buscar un entremig, i el que volem ser és molt sostenibles amb el medi ambient, i creiem que les massificacions no són la fórmula més adient per a aquest territori que tenim, que el paisatge és molt bonic i impressionant. A Siurana hi viuen 32 persones durant l'any. Hi ha un hotel, un refugi, 3 cases rurals i 3 restaurants. L'Ajuntament va construir 2 aparcaments que sumen un total de 180 places i quan s'omplen ja no hi pot pujar ningú més. Hem fet uns pàrquings, els hem adequat perquè estan molt integrats dintre de la natura i del medi ambient, i doncs quan aquests pàrquings estan plens és el tema de regulació, que llavors tenim de tallar la carretera perquè no ens vingui més gent. L'alcalde considera que entrar en aquesta associació provocaria una massificació que no és bona pel territori i que, abans de plantejar-s'ho, necessiten més infraestructures i tenir wifi disponible. Ara ja estan treballant per fer possible un sistema informàtic perquè els conductors sàpiguen les places que hi ha disponibles abans d'enfilar la carretera. Fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Plana esportiva amb la victòria del Reus contra el Lleida Llista per 3-0 en el retorn a l'Hockey Lliga després de l'aturada pel Mundial. Sergi Aragonès amb un doblet i Ferran Jiménez han deixat el duel encarrilat abans del descans, i a la segona part la gran actuació de Càndid Ballar ha evitat que els visitants marquessin. D'aquesta manera el Reus arriba al clàssic de dissabte al Palau Blaugrana amb confiança. Ja feia 44 dies que el Reus no disputava cap partit de l'Hockey Lliga i ja es trobava a faltar. I a més, pocs partits millors que un Reus-Lleida per retornar a la competició domèstica. Era difícil pronosticar com arribarien els dos conjunts al duel. Uns dubtes que els de Jordi García han esvaït ràpidament, ja que des del primer segon de l'enfrontament han portat la batuta del partit. Al minut 10, Sergi Aragonès ha guanyat l'esquena a Jepi Selva i ha aprofitat una assistència de Marc Julià per fer la diana inicial. 2 minuts després, el mateix Sir Roginegre ha definit a la perfecció des de l'interior de l'àrea. Aragonès ha deixat el duel encarrilat amb 2 finalitzacions dignes de davanter. David Gelmà ha provocat una dubtosa blava a Joan Canyelles, una acció que Marc Julià no ha pogut aprofitar des de la falta directa. Ni en el primer intent ni en la repetició després que l'hagi deix es mogués en l'acció inicial. Amb la superioritat, Ferran Jiménez ha sentenciat el partit amb un míssil imparable que ha entrat per l'escaire de la porteria. Després d'una primera part en què Càndid Ballar pràcticament no ha tingut feina, el Lleida ha gaudit de bones oportunitats a la represa, com aquesta ocasió d'Oriol Vives, que impacta amb el ferro. A més, el porter Roginegre ha tingut diverses aturades de mèrit, com aquesta mà impossible a una rematada de Jepi Selva a boca de canó. Tot i això, les oportunitats més clares dels segons 25 minuts han arribat des de la bola aturada. Ballart ha aturat un penal al mateix Oriol Vives, mentre que Joan Salvat ha fallat en la desena falta del Lleida. Partit super, super complicat, i el valoro moltíssim. Penso que tancar la porteria a 0, el Dito ha fet una actuació sensacional. Crec que haguéssim pogut marcar algun gol més nosaltres. També és cert que el Lleida també hagués pogut marcar algun gol més. Hem jugat millor la primera part que la segona. La segona
potser físicament no m'ha estat prou bé, però al final hem sabut patir, en aquests moments el dit ens ha salvat i tanquem a zero i marquem 3 gols i guanyem 3 punts que són molt importants. Victòria important del Reus, que aconsegueix 3 punts que el situa en una provisional segona posició de l'Hockey Lliga. Avui es disputa un Liceo-Barça i si els coruñesos no guanyen, els rojinegres acabaran la jornada com a segons. Dissabte, a partir de 4:45 de la tarda, clàssic al Palau Blaugrana, en el que pot ser un duel entre els dos millors equips de l'Hockey Lliga. El Teatre Fortuny ha estat l'escenari del final de la gira de Fil de Memòria, un retrat personal i literari de l'obra poètica de Gabriel Ferreter a càrrec de Pere Arquilloé. El reconegut actor català ha tornat a enfrontar-se amb motiu de l'any Ferreter a l'espectacle que va estrenar fa 25 anys per encàrrec del Festival Grec, juntament amb el músic Toni Ubach, un espectacle de contrastos basat en una poètica de la claretat i del misteri moral, però no moralista. Un espectacle d'uns poemes que amb el pas dels anys també han anat evolucionant en la forma de recitar-los pel mateix Arquilloé. L'espectacle també ha servit per continuar amb el rodatge d'una pel·lícula documental sobre la infantesa i l'adolescència de Gabriel Ferreter a Reus, un film que s'estrenarà durant el primer semestre de l'any 23 i que narra els primers 17 anys de vida del poeta fins que va marxar a l'exili el 1938. Ha estat dirigida pel director reusenc Santi Suárez i protagonitzada per la jove promesa Biel Castaño. Evidentment, la meva mirada sobre el món ha anat canviant durant aquests 25 anys i això fa que llegeixis els poemes d'una altra manera, passin per un altre cantó. Una diferència gran és, quan era jove, evidentment tenia molta més energia, per tant, hi posava molta més energia del que li poso ara. Ara no tinc tanta necessitat de fer variacions ni tanta necessitat de fer pedagogia quan explico els poemes i els faig d'una manera molt més senzilla, els deixo anar perquè tothom l'interpel·li de la manera que li arribi, no? I que treballi una mica més l'espectador amb el sentit de deixar-se sorprendre i deixar que arribin els perfums i les olors dels poemes. No hi ha imatges de Gabriel Ferreter, o no hi ha gairebé imatges de Gabriel Ferreter en aquella època a Reus. N'hi ha algunes fotografies, però molt poc. No dona per fer una hora i quart, una hora i mitja. Llavors, a partir d'allí, posem a buscar imatges, hem bussejat en arxius de 1.000 llocs diferents fins a trobar material per poder construir i explicar una història amb imatges que tingui a veure amb el que ell està vivint i ens explica que està vivint. Llavors, de què va aquesta història? Bàsicament són unes memòries que ell fa just abans de marxar a l'exili i fa balanç dels seus primers 17 anys de vida. El que més m'ha impactat d'ell, doncs, potser seria una mica ja la visió i la mentalitat, la seva maduresa des de ben petit que té i que es mostra. No se li donaven gens bé els esports, però era un coco i una persona amb una mentalitat i una maduresa que la resta no té. Repsol t'ofereix el temps. Temps pel temps, amb aquest increment de temperatures que finalment no ha estat tan notable com s'esperava avui dimecres, sí que és cert que en alguns punts s'han fregat i fins i tot s'han superat els 20 graus durant les principals hores del centre del dia, però la resta del dia ha estat un dia tirant a fresquet. Pel que fa a demà dijous, les temperatures baixaran de nou, màximes que no han d'arribar en aquest cas ja a la vintena de graus, cel ennuvolat, vent que continuarà fent acte de presència i sensació de fred una mica major que no pas avui, sobretot a la nit i matinada. Pel que fa a divendres i al cap de setmana, la presència dels núvols serà rellevant, temperatures que aniran des dels 6 i fins als 17 graus i continuarem amb aquesta tònica en la qual el vent, d'una manera més suau, ens continuarà acompanyant. I fins aquí aquesta edició del Notícies. Nosaltres hi tornem demà a partir de les 2 del migdia amb l'actualitat d'aquest dijous. De moment els deixem amb el programa La Comarcal, que acabin de passar un molt bon dimecres.